Som-hi! A la tercera. No us esvereu. Només veure això, algú ja deu recordar l'anterior. Aquest serà molt més breu i, precisament, en aquest, ara, tot depèn de tu. Simplement és la darrera proposta que us faig i cadascú ho decideix. Un breu repàs al que havíem fet, associacions forçades, estem parlant del mètode fonètic-numèric Erigon i això ens hauríem de saber de memòria. La lletra associada al número sí que, per aplicar bé el mètode, ens l'hem d'haver après i l'hem de tenir molt clar. Després m'havia de fer les paraules. Molts us vau fer la llista de paraules, algunes potser coincideixen, altres no. Jo segueixo amb les meves i proposaré després al final què podeu fer els que tingueu unes paraules diferents. Com que això és un vídeo, podeu parar en el moment que vulgueu, però estaria bé recordar les paraules perquè després tornaran a sortir. Mapa de comarques numerades. Aquesta és la mateixa diapositiva de la presentació anterior i, a més, no em complico gaire la vida i el mateix efecte. El que sí que podríeu fer, parar aquí un momentet el vídeo i simplement llegir-vos la comarca, comprovar el número en el que està. I, si voleu, fins i tot recordar breument com estava numerat el mapa perquè puguis recordar perfectament en cada comarca a quin número li correspon. Ara bé, això ja depèn de vosaltres, ja depèn de tu. Si tu vols provar d'aprendre't les comarques de Catalunya, no cal que ho facis ara, pots fer-ho quan tinguis més de temps lliure, si ho vols fer a l'estiu. Doncs, primer de tot, programa't sessions de 10 minuts. Per aprendre't 5 frases cada vegada. Tu et proposes, vaig estar 10 minuts i m'aprendré 5 frases. He comprovat amb la presentació anterior que molts de vosaltres us vau aprendre 7, 9, algú m'ha dit que totes les 11 que vaig fer. Per tant, si en 13 minuts me n'havia après 11, és fàcil, o 7, que en 10 minuts me'n pugui aprendre 5. A la segona sessió repassa d'una tirada les frases de la primera, sense entretenir-t'hi, per anar-les refrescant. Si tenim en compte que hi ha 42 comarques, en menys d'una hora i mitja les hauràs fet totes. Clar, si en 10 minuts ens en aprenem 5, 8 vegades 10 minuts, d'acord? Doncs ja serien 80 minuts. 8 per 5, 40. Si a cada vegada me n'aprenc 5, doncs 8 per 5, 40. Com que n'hi ha 42 hi he posat d'una hora i mitja perquè una hora i mitja són 90 minuts. Si dediques aquest temps, veuràs com se't van quedant. Un cop apreses, ves repassant de tant en tant les comarques, o bé digues un número, pensa la paraula i recorda la frase associada. A la següent diapositiva, la paraula subratllada és la que ens recorda el número de la comarca. Ets lliure de canviar les frases adaptant-les a les paraules que tu t'haguessis fet, si aquestes són diferents. Com és lògic, això comporta una miqueta més de feina. D'acord? Doncs au, som-hi i ara ja és feina vostra. Què has de fer? Llegeix les frases a poc i visualitza la imatge, tal com vam fer en la sessió anterior. No t'hauria de dur més de 2 hores. Si hem fet abans el càlcul, ja hem dit 42 comarques, doncs si ho fem a poc, no necessitaríem més temps. Sí que és veritat que ha de ser concentrat i estar pel que fas. Aquí pots deixar les frases a la vista i aleshores simplement del que es tracta és d'anar llegint. Primer fas una, tanques els ulls, la visualitzes, passes a la següent, tanques els ulls, la visualitzes, abans de fer la tercera, passes i repeteixes mentalment la segona, repeteixes la primera, etc. I es tracta d'anar-les fent totes.
Com que les paraules pot ser que no coincideixin, si tu vols crear la teva pròpia frase o et resulta fàcil, ho fas. Si no, potser et convé fer l'esforç d'adaptar-te a la paraula que jo he posat i intentar aprendre't la frase. Cadascú s'hauria de fer les seves, però aquí partim d'una feina ja feta. I com sempre acabo amb els agraïments a Ramon Fauria per descobrir-me la supermemòria, a Juan Tamariz per ajudar-me a comprovar l'efectivitat dels canals de la memòria i a la Maria Carme, que sempre la tinc al darrere per ajudar-me a polir el resultat.